Avui parlarem de música i ho farem amb tot un personatge, Joan Martínez Colás. Ell és compositor, cantant, director coral, director d'orquestra, pedagog i toca l'oboè i el piano. Ens deixaríem segurament moltes coses, però no tenim més temps. Comencem de seguida al quarto de reixa. Joan Martínez Colás, què tal, com estem? Moltíssimes gràcies per convidar-me a aquest quarto tan confortable. Dèiem que segurament hem de dir algunes coses, ara dèiem que ens deixàvem el Ferran i la Núria, no? El més important de tot, l'assignatura més difícil, ser pare. Ho combines bé, per això, amb la música? Intentem, ja els hem ficat una mica que estudiïn música també i ja han participat d'algunes de les nostres produccions i així doncs, estem una mica junts. Amb 5 i 3 anys, ja dius? 5 i 3 anys. Sí, que ja els esteu... Sí, sí. Doncs molt bé, enhorabona per aconseguir que entrin a la música, que de vegades és tasca difícil. Joan, és que tenim moltíssimes coses, ara dèiem tot el que fas i segurament ens hem deixat coses, que aviam si van sortint. Els seus espectacles, amb tu hem conegut un concepte nou, que almenys jo no havia sentit mai, que és això de l'òpera collage. Ho hem descobert segurament amb el que t'ha donat més ressò és l'home del paraigua, que ara veurem imatges. Explica una mica l'òpera collage exactament amb això què pretens. Pues l'òpera collage seria un intent d'actualitzar el format de l'espectacle musical d'arrel una mica més clàssica, tenint en compte el context amb el que ens trobem avui en dia, no? El segle XXI, a nivell tecnològic i a nivell també de lo que és el que li agrada al públic, no? Llavors, bàsicament, la idea de l'òpera collage és intentar aprofitar tota la quantitat de recursos tecnològics dels que disposem avui en dia, intentar involucrar artistes professionals i amateurs amb l'espectacle i intentar involucrar el públic en la pròpia representació. Si juntes aquestes tres coses, això és el que nosaltres definim com una òpera collage. Mm. Això no s'ha fet, no s'ha fet massa, no? És una cosa que és una mica, no sé si ho has introduït ben bé tu, però està tenint seguidors o s'està imitant o s'està fent en algun altre lloc, això també? Segurament aquest concepte hi ha molts artistes que al llarg del temps ja l'han tingut. De fet, jo ara fa poc he acabat un màster que he fet a la Universitat de Sevilla sobre espectacles i allà bueno, he pogut aprofundir una mica en el que són els formats dels espectacles i descobrir que segurament molts artistes molt coneguts, tipus Beethoven, Puccini, Alban Berg, bueno, grans compositors de la història ja anaven una mica encaminats a buscar un tipus d'espectacle que tingués aquestes mateixes característiques però atenent les circumstàncies tecnològiques i tècniques de l'època en què van viure. O sigui que suposo que d'alguna manera la novena Beethoven ja es podria fins i tot considerar que és una òpera collage. Una d'aquestes, l'home del paraigua, que dèiem, és la que vas portar al Liceu, oi? Exacte. Quina experiència et suposa per un creador d'espectacles portar una obra al Liceu? Bueno, pues per un compositor català podem dir que he assolit el que seria el repte més gran de la meva carrera, poder estrenar una obra amb el teatre més important del nostre país, ple de gent, amb un gran èxit de participació i de públic, i després haver pogut realitzar una gira amb aquest mateix espectacle i arribar fins al Palau Sant Jordi, fer participar més de 2.000 persones aquell dia, amb 8.000 persones de públic, i ara estem preparant el viatge, la gira d'aquest mateix projecte per Alemanya per l'any que ve. O sigui que l'home al paraigua no és una cosa que s'hagi acabat, sinó que encara està viu i segurament voltarà per molts llocs del món. Dius Alemanya, un país molt clàssic pel que fa a la música, un espectacle d'aquestes característiques tan innovador i tan diferent, allà tindrà bona acceptació, potser en tindrà més que aquí, perquè estan més acostumats a la veritat la música. És que un cop he anat a fer les negociacions i hem explicat una mica les característiques del concepte d'òpera collage, els hi ha encantat i estem treballant per poder-ho fer a 5 ciutats molt importants. El que sí que hauré de fer és algunes dels arranjaments que havia per grups tradicionals de la cultura catalana, pues adaptar-ho a altres grups tradicionals dels que treballen allà a Alemanya, grups de turcs, grups d'asiàtics, etc, etc. Però bueno, això és la sort de ser el compositor i que puc transformar la meva obra de la manera que em sembli més oportuna. El tema de interacció amb el públic, com respon el públic en els seus espectacles? I també a la vegada si ells la seva participació pel mateix format de l'espectacle es fa més activa. La veritat és que per mi, des d'uns anys ençà, la participació del públic comença des del primer segon en què començo a pensar en l'espectacle.
El meu objectiu és el públic, és la gent que ve a veure-ho, i tota la meva feina i de tots els artistes que treballen amb mi és poder connectar amb l'energia de la gent, intentar construir entre tots aquesta bola d'energia perquè allò sigui una vivència. Penso que avui en dia, tal com està funcionant la tecnologia i les possibilitats que hi ha amb la interacció, amb tot el 3D, amb la tecnologia, amb els ordinadors, etcètera, etcètera, que la gent es desplaci fins a un teatre o un auditori per presenciar un espectacle ha de comportar alguna cosa vivencial que no puguis tenir a l'habitació de casa teva. Llavors penso que aquest és el tret fonamental que fa pues, que tots aquests espectacles que nosaltres estem fent, l'aforament sempre és molt bo i la gent en principi pues, a mi em dona la sensació que surt molt satisfeta d'haver assistit als espectacles. Parlant una mica del procés de creació, hem regirat una mica pel teu web i de fet el teu, hi ha un videocurrículum penjat que és tot una declaració de la teva manera de treballar. Allà hi diu que has composat 300 obres i 20 espectacles. Uh-huh. Una mica explica'ns com, aquí partint del públic, això que deies, com aconsegueixes crear un espectacle tan original i tan innovador? Com ho fas? Quin procés segueixes? Jo, la característica principal de la meva trajectòria és que jo he començat sent músic, formant-me amb la música a nivell d'instruments, a nivell de pedagogia, a nivell de composició, de direcció, i a poc a poc he anat veient que la música com a espectacle es quedava una mica curta per arribar al públic. O sigui, que el concepte del concert crec que és un concepte que ja no pertany molt a la nostra època, on els estímuls als espectadors els hi venen per moltes altres vies, no només la sonora. Llavors, tot aquest tema de la teatralitat, la dramatúrgia, tot el que té a veure amb la part més teatral, és una cosa que he anat descobrint, sobretot els últims 10 anys, quan ja vaig començar a fer alguns espectacles on feia servir repertori que ja existia, però sempre intentava donar una vessant dramàtica a aquell concert. I a partir d'aquesta idea és quan va sorgir la possibilitat de fer L'home al paraigua com a primera gran obra collage ja amb el format definit, i hem descobert pues, que realment hi ha molt públic esperant aquest tipus d'aconteixement artístic. Us heu trobat per això de directors? T'has trobat algú que... Bueno, clar, totes les coses que trenquen la tradició sempre troben veus de persones que els agrada un format determinat i que veuen una transgressió. Nosaltres quan vam estrenar L'home al paraigua al Liceu van haver molts crítics que deien que això no era un espectacle pel teatre del Liceu, que això no era òpera, però bueno, al Teatre del Liceu actua la Pantoja, actua Rafael, entren els Premis Ondas, es fan moltíssimes coses, i a més penso que el Teatre del Liceu, sent un teatre públic, pues una mica tothom hi té dret a ocupar-ho i tot el públic hi té dret a assistir-hi. Va haver una època que no, que era un teatre privat, i llavors pues, responia a un tipus d'espectacle, que seria l'òpera que nosaltres estem acostumats de tota la vida, però avui en dia hi ha molts pocs teatres del món que puguin sobreviure només de representar les òperes clàssiques perquè és un públic cada vegada és més minoritari i les produccions són exageradament cares. Llavors el rendiment i l'aposta que des de les institucions s'ha de fer per mantenir això és molt complexa, i en canvi t'arriba un David Bisbal o qualsevol d'aquests i són beneficis. No? Bueno, i segurament t'hauràs trobat també el contrari, gent que segurament l'òpera, la música clàssica ho trobava avorrit, ho trobava molt clàssic, i amb el teu, una mica més d'energia i d'alegria, s'han enganxat a l'òpera, no? Acabes de definir una mica el que ens ha passat, no? Durant aquests anys et trobaves que la gent que li agrada molt l'òpera tradicional considerava que això no responia als paràmetres habituals, i molta gent que no li agrada l'òpera i no vol sentir deia que això no era òpera, que això era una cosa que sí, això sí que m'agrada. Jo molta gent m'ha dit, a mi l'òpera no m'agrada, però això sí que m'agrada. Llavors et trobes just enmig, no? I penso que aquesta és una mica la funció que nosaltres estem intentant desenvolupar amb el nostre projecte. Ens anem de Liceu a la Sagrada Família, perquè allà hi vas cantar fins i tot, no sé si ho dic bé, Panis Angelicus, ho dic bé, que és una peça més de música sacra, com totes les que has interpretat, Salve Regina, l'Ave Maria, el Regina Kelly. Em sembla que fins i tot has fet estudis, pel que hem vist al currículum, en diàleg religiós, econòmic i cultural. Exacte. És imprescindible, és necessari saber religió o ser creient per poder interpretar religió? Jo, com t'he dit abans, jo vaig començar amb la música clàssica i de manera molt especial amb el tema simfònic i el cant coral. Llavors, amb tot el que és el gènere de l'oratori, de la música clàssica, està basat en temes religiosos. Llavors, vaig trobar la necessitat d'intentar, si tenia que interpretar música de caire religiós,
intentar aprofundir en quin és el missatge que va portar aquell compositor a escriure aquella música. Llavors, fa 3 anys, vaig tenir la idea de fer aquest màster i puc dir que això doncs, m'ha canviat absolutament la vida, m'ha canviat la visió de tot el que he fet posteriorment. Ara et veiem aquí a la Sagrada Família, sense cua, almenys sembla que no portis cua. Sí, sí. Què tal és cantar allà a la Sagrada Família? Impressionant. O sigui, tu pensa que aquest dia, que va ser el dia que vaig estrenar aquest Panes Angelicus, hi havia quasi 5.000 persones. Llavors, arreplegar en qualsevol altre lloc 5.000 persones que vinguin a escoltar, en aquest cas cantar o interpretar una peça d'oratori, és impossible. Crec que tenim a Catalunya un temple que amb els anys anirà consolidant com un epicentre del que és la cultura de la música espiritual a tot el món. De Palau Sant Jordi, que també has cantat, a la Sagrada Família, l'Auditori, el Liceu, de tots aquests escenaris catalans, quin et quedes, o si n'hi ha algun que no hem dit, on has estat més subidón, vaja, no sé com es diu en català. Home, l'estrena de L'Home al Paraigua va ser molt, molt important. Estar al Liceu, a més envoltat de més de 400 persones que participaven en l'espectacle, la manera com es va portar tota la producció va ser al·lucinant. I va ser fantàstic. A més, just la setmana abans acabava de venir de Rússia, o sigui, va ser tot 15 dies d'unes emocions molt, molt fortes i va ser molt maco. Però com a lloc per gaudir de fer música, crec que el Palau de la Música és inigualable, per les condicions acústiques i per la bellesa arquitectònica i escultural de l'espai. Has estat també fora, has estat a Rússia, Colòmbia, Japó, l'Índia, ara aniràs a Alemanya, no sé si deixo algun lloc, evidentment cultures molt diferents. Alguna anècdota, alguna cosa que vulguis destacar? No tenim temps, eh? Vull dir que... Pues molt ràpid, aquell tòpic de que la música és un llenguatge universal és absolutament cert. Jo sempre me'n recordo al Japó, un dia que estàvem amb la Laia, amb la meva esposa, sopant en un restaurant i a cada tauleta posaven la bandera del país del que era cada comensal, no? Dels que estàvem allà sopant. I ens van posar la bandera, van posar la bandera d'Espanya. Ah, Espanya, Plácido Domingo, només sabia el nom de Plácido Domingo. Llavors jo li vaig dir, sí, sí, mira, pues jo sóc tenor també. Ah, com que és tenor? Cantant. Llavors dic, vol que canti alguna cançó? I vaig començar a cantar. Dies vils nissis betaubernchen, wie noch kein Auge je gesehen. Laureta Mino de la flauta màgica. I aquell home sorpresa, es va tirar al terra, va començar a fer reverències i bueno, va, no, home, no, que no passa res, aixequis. I se'n va corrents a la cuina i em porta, com si fos un motxandon de l'any no sé què, una xiveca, una cervesa, que són molt cares, i llavors bueno, pues ens va convidar amb una cervesa pel sopar, molt divertit. O sigui que realment la música, amb la música vas a tot arreu. Una altra vegada a Colòmbia, que vaig estar dirigint una banda i me'n recordo que vaig portar una sardana i allà enmig de Colòmbia estava amb una mena de muntanyeta que hi havia dirigint aquella sardana. És una de les poques vegades que dirigint m'han caigut unes llàgrimes impressionants. O sigui que realment la música és un llenguatge que sobrepassa totes les fronteres. Has fet moltíssimes coses, el Cant de les Cireres, en parlarem després, Músics al carrer, L'Home de Paraigua, per Sèrbia de Vicenç Ferrer, Mozart entre flors, que em sembla que estàs ara, Ritus que has fet ara fa poc, Pacem Interris, El misteri de Nadal, Singles Bar, Clau de Lluna... Amb què estàs ara? Ara estic amb 10 o 12 coses simultàniament, algunes que són bastant immediates i altres que tenen un procés una miqueta més llarg. I composant pel dia a dia. Ahir mateix, ara he fet un espectacle inspirat amb el martiri i amb les malalties d'avui en dia, un espectacle sobre l'èbola, i aquest dissabte el repetim a Santa Coloma de Gramenet i he composat una cançó que avui l'assagem i que l'estrenarem aquest dissabte a Santa Coloma. Llavors, a mi m'agrada molt això, no? Aquesta immediatesa, aquesta rapidesa, per si veus que un espectacle es pot complementar, si tens una actuació, si hi ha la possibilitat d'estrenar una obra. Penso que a mi el que m'agrada és això, aquest dinamisme creatiu. Abans has dit un nom, que és el de la Laia Camps, que és la teva dona, que per cert la tenim aquí d'espectadora. Amb ella has fet el Cant dels Cirerers, que em sembla que Sant Pere el veu fer, sí. No sé si en altres llocs. Sí. Com és això de treballar amb ella, de cantar amb ella? Pues això ha estat un procés, perquè nosaltres vam començar treballant
bueno, vam començar com a parella, cadascú estudiàvem i fèiem les nostres coses, i després ens van ficar a com a empresaris, vam tenir dues escoles de música, i allà es va començar una mica a gestar el que és la nostra empresa, que és Barcelona Classic Concert. I això ja fa, pues, 9 anys, ha estat un procés, amb moments durs, perquè de vegades amb les persones que més t'estima són les que més costa treballar, perquè ets més exigent, però ara estem en un moment molt bo de que hem après a treballar junts, hem après a tenir cadascú les seves àrees de feina i desenvolupar-les al màxim de bé. I a sobre, com ella soprano, i moltes vegades amb les coses que composo hi ha intervencions de soprano solista, és una oportunitat magnífica per treballar junts artísticament i quan estem al despatx també. És fàcil? Ja et dic que ha estat un procés, no ha estat fàcil, ara és fàcil. Ara crec que els dos estem gaudint moltíssim i a més ara començarem una cosa, una notícia que és pràcticament d'ahir, segurament anirem a fer Pachamintérris per Setmana Santa a Ecuador. Ah. Llavors tots aquests viatges, tot això ja ho veiem una mica com el resultat d'un treball que hem anat fent durant aquests anys, que ha estat molt complicat, perquè ha estat una aposta molt valenta, perquè, francament, encàrrecs de composar no n'hi ha, tot el que nosaltres fem és per iniciativa pròpia, i hem tingut moments molt complicats, però ens estem sortint força bé. Suposo que parles bé perquè la tens aquí, si no estigues aquí, el mateix. Seguim parlant de tot el que fas, hem parlat molt de música, de direcció, de cant, però anem als instruments, que també, mm-hmm, també és una altra faceta. Piano i oboè. Mm-hmm. Perquè aquests dos, quin va anar primer, van anar paral·lels, com ho vas fer això? Sí, doncs vaig començar primer amb el piano i després em vaig enamorar de l'oboè, perquè és un instrument que té un so molt, molt maco, molt especial, i els vaig anar estudiant els dos. D'oboè vaig arribar a acabar els estudis professionals, però un cop vaig començar a tocar amb orquestres em vaig decantar més pel tema de la direcció i la composició, i el piano és una eina molt important que sempre t'acompanya si has de composar, si has d'acompanyar cantants, si has de fer qualsevol cosa. El piano, diguem que és com un instrument bàsic que necessites, no? Llavors jo això ho he anat complementant, he estudiat violí, he estudiat viola, he estudiat trompeta, he estudiat trombó, he estudiat saxo una miqueta, he estudiat molts instruments, perquè per escriure música has de conèixer els instruments al màxim de bé. I de fet, a mi m'encanta, tinc la casa plena d'instruments, tenim el magatzem ple d'instruments, un clavicordi, pianos de tot tipus, tenim, ens agrada molt la música, no és només la nostra professió, també és la nostra vocació, i tocar els instruments és com algo ja natural, intrínsec, no? I d'aquí anem també a l'altra teva faceta de pedagògia, que treus una mica el tema. La música, la passió per la música, aquesta pregunta te l'hauran fet mil vegades, es té o s'adquireix? Uh-huh. Com va això? Jo era el típic nen que amb 4 anys, a la que havia unes quantes persones per allà juntes, ja pujava a la tarima i ja començava a cantar òpera. Llavors, els meus records de la infància són aquests. Sempre m'ha agradat fer música, sempre m'ha agradat fer música davant de la gent, sempre m'ha agradat veure la gent contenta i feliç, rient, sorpresa, sempre m'ha agradat. Llavors, per mi, és un fet absolutament natural. Sí que és veritat que els estudis reglats moltes vegades enfoquen l'activitat musical o artística des d'una perspectiva molt més intel·lectual i no es valora tant aquestes capacitats creatives, però bueno, hem sobreviscut i hem arribat a aquesta edat una mica mantenint els dos però, elements. Per exemple, en el teu cas, els teus fills, ells evidentment ja des de petits, tant per pare com per mare, han vist la música. Sí, sí. Però també pot ser que no els agradi, tot i haver-t'ho viscut a casa, no? Home, a ells també els agrada la música, però també la veuen com una competència per ells, perquè sempre que desapareixem és per fer música o és per fer espectacles. Llavors també ho viuen una mica amb aquesta resignació de que sent una activitat tan lúdica i tan maca, els papes sempre quan se'n van és per fer música o és per fer concerts. Però sí que és veritat que en molts moments quan estem a casa allò sembla la família Trap, no? Tanquem la tele i diem vinga, espectacle, i comencem allà i ens ho passem molt bé, la veritat és que sí. Sempre s'ha dit que l'estat espanyol la música està una mica marginada o que no se li dona, evidentment suposo que estaràs d'acord. Uh-huh. Creus que la música se li hauria de donar a nivell educatiu a les escoles una forma molt més solemne, no com una Maria, que és allò, no? Si sí. Fem música per fer, se li hauria de donar, uh-huh. Hi ha qui diu que els escacs també se'ls haurien de ser obligats, uh-huh. Però hauria d'arribar al nivell de les matemàtiques, per exemple? Jo crec que la principal virtut dels estudis artístics i els musicals en particular no tenen molt poc a veure amb la pròpia activitat musical. És com, et faig un paral·lelisme, no? Si dius, mira, és que aquest nen juga a futbol. Bueno, l'important no és jugar a futbol, l'important és fer esport i tenir una vida sana i acostumar-se a uns hàbits saludables.
En aquest sentit, quan un nano estudia música o està en una companyia de teatre o de dansa o de qualsevol tipus d'aquestes activitats, està fomentant uns valors que ja no hi ha gaires activitats amb els quals des de petit tu puguis fomentar això. Quan un nen canta amb un cor, ha d'aprendre a intentar buscar uns objectius que no són individuals, ha d'intentar sentir la seva veu dins d'un conjunt i no sobresortir, ha d'intentar deixar pas a un altre que fa de solista, ha d'intentar en un moment donat ser ell el que fa de solista, ha d'intentar portar-se bé perquè tothom avaluarà el resultat d'aquell conjunt a partir de com tothom ha treballat. Llavors jo penso que el problema, quan parlem de l'educació artística i musical, no és tant la pròpia activitat, sinó els valors i les capacitats que té l'activitat per fomentar uns valors cívics i uns continguts que després, quan som més grans, es beneficia tota la societat. Llavors, quan m'has preguntat què és el més important que estic fent, jo diria que el més important no és el que estic composant ni totes aquestes gires per tot el món del que fem. Aquí a Terrassa estem desenvolupant un projecte que es diu Petits Cantants, que es diu Grans Veus, que es diu el grup de batucada, que es diu el grup de teatre. Per mi això és el més important, perquè estem treballant amb una pila de gent, en aquest cas relacionats amb diverses parròquies de la nostra ciutat, i aquest és el projecte més maco. Jo, quan vaig estar dirigint a Colòmbia, vaig quedar al·lucinat de tot el moviment de les bandes de música de Manizales, on vaig estar, de les orquestes del projecte Batuta, del projecte de les orquestes de Venezuela, i penso que aquí a Catalunya i a Espanya ens hem cregut que la nostra cultura és superior i ens hem oblidat d'aquests continguts de base, que no cal que tothom sigui un erudit ni que tingui 24 títols, sinó que tothom tingui una sensibilitat, una cultura, i que sigui capaç de gaudir d'aquests continguts cívics que comporta l'activitat artística. Llavors això es veu molt clar amb el dinamisme de la nostra societat en quant a entitats corals, entitats d'esports, entitats de no sé què. Aquí és una miqueta ha perviscut tot aquest contingut que ve des de l'època de Clavé, o sigui que estem parlant de 200 anys pràcticament. I ja que treus això, també tu participes, seràs el director del cor popular, d'aquest Carmina Burana, que veurem, no sé, em sembla que és el mes de maig, o més d'abril, mes de maig, amb bueno, moltíssimes persones al teatre principal. Hi ha tres cors, tu t'encarregaràs del popular. Com està anant el projecte? Pues la veritat és que força bé, perquè el fet de que més de 100 persones s'apuntin a una iniciativa com aquesta és un èxit, perquè el Carmina Burana és una obra complicada, és una obra de repertori, és una obra amb una gran exigència. També és veritat que és d'aquelles obres de música clàssica que pràcticament coneix tothom. Llavors el que puc garantir a totes les persones que participaran i els que ho vindran a veure és que quedaran impactades per una producció que serà magnífica i que dona una mica fe del tarannà de la nostra ciutat en quant al cant coral, que som una potència, ja vas veure amb el programa El Happy Day, amb tot això, que tenim de les millors corals de Catalunya estan aquí, a la nostra ciutat. Com els assajos van bé? Bé. Bueno, ara s'està organitzant, ara aviat ja començarem els assajos. Aquesta potència que dius del cant coral a Terrassa, tu has arribat a dir que Terrassa ha de ser la capital europea del cant coral, o alguna cosa semblant. Sí. I confies? Tenim prou bagatge com per ser capital europea del cant coral? Jo diria capital mundial. Sí, pensa que... En força avui, eh? Sí, no, però és la veritat, és el que penso. Pel tipus de característica, una ciutat d'uns 200.000 habitants, el fet que hi hagi a prop de 40 corals a la ciutat funcionant una mica... A Colòmbia vaig anar a una ciutat tipus Saragossa, 500.000 habitants, i hi havia 40 bandes de música. Llavors això són coses molt destacables, no? Però aquí pensa que a Catalunya va néixer Josep Anselm Clavé, que és una persona que hem de reivindicar, perquè va ser un revolucionari. Tothom al·lucina amb això de les orquestes de Venezuela, però 200 anys abans va haver un català que va dir no, és que fent cantar la gent som capaços de pujar el nivell cultural de tot un país, som capaços de crear un civisme, i aquest moviment coral que està pervivint per més de 200 anys va tenir una important incidència a la nostra ciutat, a Terrassa. Llavors jo crec que Terrassa és un paradigma en quant a aquest tipus de moviment artístic i social. Llavors jo no crec que costés molt convertir-ho en la capital. De fet, pensa que és nascuda a Terrassa la presidenta de la Federació Catalana d'Entitats Corals, la Montserrat Cadevall, o sigui que és una ciutat de moltíssima tradició, no només, ho sabeu tots, no només amb el cant coral, amb el jazz, amb moltes altres manifestacions del mateix estil. Ens queda un minut, un parell de qüestions molt ràpides. També ets logopeda. Explica una mica aquesta tasca, si és fàcil, si és complicada, si cada cop els nens parlen més malament. Jo vaig fer un postgrau de logopèdia a la Universitat Blanquerna, quan ja veia que m'estava dedicant molt a la direcció coral,
I va ser per tenir eines per poder treballar més bé amb els deixebles i sobretot intentar detectar si alguna d'aquestes persones que estava treballant amb mi tenia algun tipus de dolència, algun tipus de cosa que fos susceptible de tractar-se de manera més professional. Jo ho vaig fer per complementar la meva formació i la veritat és que m'ha servit moltíssim, m'ha anat molt bé i moltes de les coses que vaig aprendre fent aquests cursos m'han servit per mi mateix, per cantar. Llavors, jo el que sempre intento quan treballo, tant, sobretot amb amateurs, és que hi hagi una bona salut vocal i que tota aquesta feina pues, estigui ben treballada des de la base i que ningú prengui mal. Ara sí que acabem... Has fet moltíssimes coses. Totes aquestes coses s'han reconegut amb ser nominat Cap Gros de l'any fa mig any. Com et va anar? Què et va semblar que et nominessin Cap Gros de l'any? Cap Gros no, perdó, nominessin Capdidat. Cap Gros. Sí, Capdidat. Pues va ser al·lucinant. El dia que va sortir la notícia em va trucar la meva dona i no m'ho creia. Va ser un honor, va ser una cosa que em va fer moltíssima il·lusió. Perquè m'agraden molt aquests reconeixements que venen de la cultura popular, que en el fons pues, és l'autèntica cultura, que és la gent que, de la nostra ciutat, els que van pel carrer a comprar el pa. I bueno, jo vaig entendre com un reconeixement a tot aquest esforç per intentar divulgar la música i l'amor per els espectacles i tot això, pues, s'havia entès d'alguna manera, em vaig sentir, és un pecat, però em vaig sentir molt orgullós. Molt bé, Joan Martínez Calàs, és que no sé, ens hem deixat... Segurament hauríem pogut parlar de moltes més coses, compositor, cantant, director coral, director d'orquestra, pianista, oboïsta, pedagog, logopeda, pare, moltíssimes coses més. Gràcies per venir avui, per regalar-nos aquests segons de cara en directe, per parlar-nos de l'home del paraigua, justament avui que plou, valga dit, i per la primícia aquesta de que portareu Pacem Interis a Ecuador. Ecuador. Gràcies. Fins una propera vegada i l'únic que et puc dir és enhorabona per tot el que estàs fent. Moltes gràcies, Quico. Doncs vinga, gràcies. I a vosaltres ens retrobem la setmana vinent, encara el mes de gener, amb nova entrevista aquí al Quarto de Reixa, Canal Terrassa Vallès. Adéu-siau. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.